Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Anem a parlar avui del poliesportiu i en concret anem a desplaçar-nos fins a Corea del Sur. I és que allí estava el saforenc de l'alqueria de la Comtesa, Gustavo Díaz Arenas, que ha tornat des d'allí, des de Goyang, amb una medalla de bronze en Taekwondo, en la modalitat de Pumse. Parlarem amb ell per saber també bueno, com ha sigut la seva experiència coreana, la seva experiència al ta Taekwondo, i com no podia ser d'una altra forma, també parlarem de la cursa de la dona que té lloc este diumenge i que avui ha tingut la seva presentació oficial al Consistori de Gandia. Per tant, amb tot això, comencem Fem Esport! I com es deien, comencem des de Corea del Sur, en concret des de Goyang. Ahí tenen darrere de mi a Gustavo Díaz Arenas, eh, taekwondista de l'Alqueria de la Comtesa, i que ahir mateix ja tornava des de Corea, ja està en Terres Aforenques, i a més tornava amb una medalla de bronze eh, penjada del coll. I és que Gustavo Díaz Arenas es va desplaçar fins a Goyang, com veuen, fins a Corea del Sur, per a disputar el campionat del món quasi res, eh? campionat del món de taekwondo en la modalitat de punt C. La modalitat de punt C és una mena de, de coreografia que es fa de taekwondo intentant lluitar amb un rival imaginari i a més fent-ho entre tres, és a dir, fent-ho amb un trio sincronitzat. D'esta forma, amb esta modalitat de taekwondo, Gustavo Díaz, el que tenen les seues pantalles, aconseguia la medalla de bronze, Casi Res, tercer mejor trío sincronizado del MON en esta modalidad de eh, Taekwondo Pumse. Quedaron en Perdarere de, Ir de Irán. que quedava segon i que era l'equip que eliminava el conjunt de Gustavo i per darrere dels campions, que com no podia ser d'una altra forma, eren els organitzadors, era la seu organitzadora, que era Corea del Sur, que és el bresol del taekwondo en general i en concret del Pumse en particular. Però la part positiva és que Gustavo Díaz Arenas anava amb eixe objectiu clar de portar una medalla a Gandia, tornar fins a Gandia amb una medalla, i així ho ha aconseguit, com veuen, amb els seus dos companys, amb Ramon i Patricio, esta medalla de bronze en trio sincronitzat en el Mundial de Taekwondo De modalidad de Pumse. Han en parlar, Ambe en bogut parlar, una vegada ya tornada desde Corea, per saber, per una banda, les sensaciones que ha tenido Gustavo en todo este Temps que ha estado en Corea, y per una otra banda también, bueno, saber quiénes son los propers objetivos del taekwondista de la comarca de la SAFOR. Por tant, sentim la entrevista a Gustavo Díaz Arenas. Gustavo, ¿cómo ha sido la experiencia en Corea, el viaje y la competición? Pues para nosotros es un sueño. La verdad que cualquier deportista que se lo tome un poquito más en serio, deportista de élite o de alto rendimiento, eh, le gusta estar entre los mejores del mundo y nosotros hemos podido conseguir estar entre los mejores. Eh, sois bronce mundial eh, de, una, de, una de una modalidad de taekwondo cuando se llama Pumse. Eh, ¿Cómo fue puramente, cómo fuisteis pasando, cómo vivisteis desde dentro de esta competición? Llevábamos un buen trabajo y lo percibimos en las semanas anteriores. Percibimos que los coreanos, que son la, la referencia del taekwondo, del punse, eh, llevaban el mismo trabajo que nosotros. Nosotros intentamos llegar lo, lo más finos posible. Una vez allí, en las eliminatorias, vimos que nos colocábamos muy bien. Estaba Corea, Irán, y a partir de ahí, ya, bueno, nosotros y el resto, ¿no? Entonces, eh, vimos que, que podíamos dar guerra. Eh, al paso a la final, que pasan ocho equipos, eh, los enfrentamientos al quedar bien clasificados en las previas eh, vimos que, que el pase a las medallas ya sí que era posible y para el paso a la final nos cruzamos con Irán, un equipo muy competitivo y muy fuerte y quedamos a nada, pero bueno, pasaron ellos y nosotros nos quedamos con el bronce. ¿Cuántas horas, cuánto tiempo de trabajo, cuántas horas de trabajo tiene un bronce mundialista? <laughs> Si tuviera que cuantificar. Eh, a ver, esta temporada ha sido muy, muy dura, muy. muy intensa, mucho trabajo. Teníamos, tener en cuenta que en noviembre teníamos el campeonato de Europa. Luego teníamos que clasificar ganando el campeonato de España y luego irnos al campeonato del mundo. Con lo cual. Eh, si hablamos de diariamente las horas que te pueden salir pueden salir dos horas diarias y al fin de semana los entrenamientos que hacemos en, en Madrid pueden ser de cuatro a seis horas eh, sábado cuatro a seis horas domingo y con toda todo lo que llevamos nuestra vida que llevamos y en fin eh, pero bueno había que hacerlo y, y, y hemos llegado bien y más que bien, evidentemente. Eh, vamos a hacer mención también de tus dos compañeros, de Ramón y de Patricio, eh, porque además son de, de otra federación, no son valencianos, por eso entrenáis en, en Madrid. Cuéntanos un poquito sobre ellos y sobre vuestra relación eh, competitiva. Bueno, pues mira, en categorías individuales somos rivales. Eh, primero, segundo y tercero eh, somos los tres y nos pegamos codazos en, en, por the la, por la, category individual. al final fue uno de mis compañeros, Patricio. y eh, la forma of no, we have to que the la of tenemos que but also the convivencia, Eso pero también la convivencia. Eso nos ayuda a, a estar mucho nos compenetrados la estar tatami. Y bueno, eh, compenetrados the la guía que tenemos, que the Yolanda of que es, ha sido yolanda del mundo y creemos que es la persona que da el equilibrio a este grupo. Bronce europeo, primeros de España, campeones de España, bronce mundial. La pregunta ahora es obvia, ¿no? Ahora qué. Ahora descansar. <laughs> ha habido mucho trabajo para todo esto y eso hay que tenerlo en cuenta. El cuerpo, eh, los, los preparados físicos, los fisios, lo primero que nos dicen ahora eh, en los WhatsApps que recibíamos era, chicos, ahora descansar. Eh, ¿Cómo descansa un deportista que está trabajando tanto? Pues son descansos activos, ¿no? No puedes coger y colgar las botas, ¿no? Eh, lo que tienes que estar, pues intentar estar lo más activo posible. Pero nosotros tenemos que confesar que esta semana de lag está siendo dura y vamos a estar dos semanas sin hacer nada y luego haremos una buena comida y a partir de ahí se decidirá pues esperemos que salga bien esa comida muchísimas gracias Gustavo Díaz bronce del mundo en taekwondo en modalidad ponce enhorabuena y a seguir luchando seguro muchísimas gracias I ahir tenen una de les coses que viurem, una de les vivències que, que tindrem este proper diumenge 1 de maig en l'Avinguda de les Esclaves, exactament en el mateix punt on estava ubicada esta eixida que al final també serà meta. I és que el diumenge 1 de maig, a partir de les 11, la prova esportiva, dona inici, comença la tretzena edició de la cursa de la dona. Una cursa de la dona que, no anem a negar-ho, s'ha fet derogar moltíssim perquè es va presentar aquesta eixa edició 13 en el 2020, no va poder ser per la pandèmia sanitària, es va tornar a presentar per al 2021, s'ha de tornar a... es va haver de tornar a plaçar de nou per la pandèmia sanitària i una vegada més i per tercera ocasió s'havia presentat per al passat 27 de març. Però en aquesta ocasió les condicions climàtiques climatològiques van fer que s'ajornara una vegada més esta cursa de la dona en la seva 13 edició, 13 a edició, i ho farà per al proper de maig, que és este mateix diumenge, i que des de Telesafor ho podran viure en rigorós directe i en alta definició, i també en la web telesafor.com, des de més o menys mitja horeta abans, presentat per Daniel Ardit, i on també estaré jo per ahir comentant i agafant les declaracions de les protagonistes, que seran totes elles al voltant d'unes 5.500 dones ja inscrites en esta tretzena edició de la Cursa de la Dona, que a més serà una edició Mol, mol, mol especial. també per tot el recorregut que ha tingut i perquè també, entre altres coses, és la, eh, la edició més llarga de la història des de que, com dèiem, en 2020 començarà a presentar-se i per fi viure viurà este proper 1 de maig. A més, la casualitat també ha volgut que les diferents vegades que s'ha plaçat acabara fent que la cursa de la dona coincidira 1 de maig amb el dia de la mare. La veritat és que és una bonica, una preciosa coincidència que el dia de la mare i la cursa de la dona s'unisquen per a viure una autèntica festa de l'esport femení i al cap i a la fi, una autèntica festa de la dona en general. No obliden que tenen la fira de la corredora demà mateix divendres, tota la vesprada des de les 6 fins a les 9 de la vesprada a la Plaça del Prado i després el dissabte durant pràcticament també tot el dia, llevat les hores del migdia, des de les 9 fins a la 1 i des de les 6 fins a les 9 de la vesprada. En aquests horaris, en la Plaça del Prado podran arreplegar els seus dorsals, les seues samarretes, també la bossa de la corredora i tot el necessari per a poder participar en aquesta cursa de la dona. I tenen una última opció també de poder arreplegar tot això també els dorsals i la bossa de la corredora fins a mitja hora abans, allí també en l'Avinguda de les Esclaves, fins a mitja hora abans de l'inici de la prova, és a dir, fins al voltant de les 10 i mitja. Això sí, des de l'organització demanen que vagin amb molt de temps abans perquè sereu, sereu 5.500 dones més o menys les que estareu en eh, l'Avinguda de les Esclaves per a recórrer aixòs 5,9 quilòmetres, ja siga eh, corregent, ja siga caminant tot o tant, però que seran 5.900 metres de felicitat i de reivindicació de la dona al món de l'esport. Avui s'ha presentat de forma oficial a l'Ajuntament de Gandia, l'han presentat tant Lídia Morán, regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, com Lídia Balada, gerent del Club Atletisme Saforteica, que és el club organitzador. I a elles les sentim. Serà el proper diumenge, dia 1 de maig, com sempre al barri de Benipescar, en l'Avinguda de les Esclaves, estarà el punt d'eixida i, el, i el punt neuràlgic de la prova. I abans, bueno, s'espera una participació aproximada de 5.000 dones. Sabeu que és l'esdeveniment el, el més multitudinari de la, de la nostra ciutat i, a més, a uns hores participen dones, de manera que eh, en, la, en la pròpia cursa, però hi ha moltíssima més gent també implicada en l'organització, moltíssims voluntaris, eh, punts d'animació, associacions que participen eh, en etapes prèvies de la prova, eh, fent les, les bolses, etc. I bueno, pues doncs és una prova que teníem moltes ganes de reprendre i que ja per fi està ahí, a la que convidem a tot el món que si no s'ha apuntat que s'apunte i, i si no pues doncs que hi seria també ells cal carrer a, a, donar suport i a animar. Ara pareix que sí, que el diumenge a les 11 del matí, a Avinguda de les Esclaves, tindrem l'eixida de la 13 cursa de la dona Vicky Foods. I, bueno, pues, eh, com sempre, agrair també a totes les dones que durant aquests dos anys han estat ahir, que les inscripcions, com vam dir ja fa temps, des de 2020 fins ara han continuat, sen, han, passat, han sigut vàlides i són automàticament corre... bones per a aquest any. I, i donar-vos les gràcies perquè sí que és veritat que des del primer moment que que es va ajornar per la pandèmia, sols vam rebre mails i missatges de, de suport, d'agraïment, de recolzament i de dir que, bueno, que ara ja quan vam dir que tornàvem, gràcies per tornar i per, per fer aquesta festa de l'esport i de la dona. I fins així este FM Esport. Nosaltres tornem demà amb tota la prèvia del cap de setmana, que ja els dic que porto moltíssim, moltíssim d'esport per a tots vostès perquè el puguen gaudir. Això sí, recorden que una de les cites clau serà aquest diumenge, com acabem de contar, en l'Avinguda de les Esclaves. I que, com diguem sempre, la prioritat és estar allí, viure-ho en primera persona, viure-ho in situ, però que si per algun motiu no poden veure no poden estar allí, recorden que Telesafor serà els ulls de totes aquelles persones que que vulguin viure des de les seues cases la cursa de la dona en la seva tretzena edició i ho tindran des de mitja hora abans, més o menys, des de, de que comence la prova, des de les deu i mitja fins a que finalitze amb protagonistes, amb campiones, amb organitzadors i organitzadores i amb totes les persones que estiguen en eixa avinguda de les esclaves. Nosaltres ens despedim avui, però com sempre, tornem demà amb més esport, així, a Telesafor. Fins demà.